va a tocar de nuevo. Jesús Segarra, un caballo negro espectacular. Carlos Iván y Ángel a continuación. Quina grandària té este castany. Quina hòstia més gran. Qué bonito, qué espectacular. ¿Cuánto le dio? Precioso, precioso. Qué bonito. Francisco. Y se está con aquí, hasta allí. Dentro de galop. Gente de sus... buen día a todos. Qué bonita, qué espectacular. Vale, perfecto. Enhorabuena por ese caballo que tienes y esa ganadería tan buena que tienes ahí en Carlet. Germans Monzó. Mireu quin passat més bonito que fa este caballo. Mireu qué bonito. Creo que es mereix un gran aplaudiment. Mireu quin passat que fa este perro que está pasando en este momento del Centre Hípic Germans Monzó de Carlet.
Seguida, ¿no? Pero sigue. De nuevo, mi Lluís. ¿Cómo estás, Lluís? Buen día. Siempre Ítut Lluís Pastor. Seguramente el xiquet més xicotet que va entrar avui en pista. Segurament el més xicotet. Este xiquet, quina edat té? Quina edat este xiquet? Dos anys, mireu-lo, un gran aplaudiment. Papau, dos anyets, mireu-lo. I és la ficció que tots volem tindre quan som xicotets. Molt bé, bueno. Molt bé, Pau, estupendo. Bon dia, bon dia, gràcies. Com tots els anys sempre venen i disfrutem d'este centre, sempre molt bona formació, uniformats. Que bonico, espectacular, que elegància, que elegància. Espectacular. Sempre vestits, sempre elegants. Que seran avui per esta pista Julia i David de Albal, mossegren en dos frisons superespectaculars. Mireu-los, mireu-los, mireu que elegància que tenen estos animals. Mireu-los. Que bonico. Espallet, controlant, controlant, bien. Tenim a este campeón, que li diuen Pau, en este poni, que li diuen Xispita. Endavant, valent, campeón. Ale, al passet. I així, del xinet, tranquil·let, ahí. Els mandos d'esta gran reata de 8 animals. Mireu que tranquil·litat. Espectacular. Molt bonico. Molt bonico. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí, senyor. Mireu, mireu això. Que tranquil·lets. Bueno, i com no, la nostra concejala Maria Jesús Aidal. Mira, Maria Jesús Aidal. Gran aplaudiment per a esta reata tan espectacular com es porta. Us espereu un poquit. Mireu, mireu així quina clac que té així al costat del meu. Tots aplaudir-li. Gràcies, Rafael, per vindre. I el trotet, molt controlat. Sí, senyor. Molt bé, Lorite, molt bé, controlant, molt bé. Yes. I falló. Endavant, com vulgueu. Entren en un carret de l'Ancianet. Una queta, tordeta, portat per un xiquet i un poni enganxadet darrere, espectacular, de Benifalló. Carreter. Estos són del meu poble, són del Genesí que han vingut així com sempre venen. El tio Vicent, dalt de vaca, la seva filla al costat. Que meravella. 5 animals, una reata, endavant, quan vulgueu, del Genesí. Ahí està Juan, bien, i sa filla tan bonica, Vicent, el Aca de l'Alegre, Nardo Chudán, Pepe l'Alegre, Sidal. Bon dia i gràcies per... Dos cavalls pios, mireu,
a ti. Pedro, endavant, el 7. Mireu quina acta més bonica i més espectacular. Vaig a callar-me per veure-ho d'ara. Endavant, Ramon. Del xinet en este cavallet que li diuen un. Taller. Sense pegar-li, sense pegar-li. No pegueu els animalets, per favor, no els pegueu. Que ells van igual avant. Endavant, on està Castanya? Amb esta aquesta tia, endavant. Juan de Carlet, endavant, en este cabriolet. Niños con canela. I l'aqueta li diuen Canela. Endavant, Miguel, passa. Ale. No, no. Un aplaudiment per a Miguel i Canela. Mireu, mireu. Mireu quina altra més boniqueta i quin espectacle de cavall. Vaig a callar-me per veure-la. Mireu això, mireu això. Chulo. Negre de Chester. Mireu quina altra més sèria, més bonica, més elegant. Mireu això. Que tranquil·litat, que espectacle. Me pareix que es mereix un gran aplaudiment. Mireu quina altra més ben presentat. Quin carruatge. En Potter. Està acá sense comentaris. Impressionant també. Impressionant. Mireu que tranquil·la, que tranquil·leta, que bonica. Mireu també quin cavall més bonico. Bon dia, Víctor, bon dia. Tranquil, quan vostè vulga, no es preocupi, avant, quan vulga. Que heu estat allí pendents d'estos animalets tan bonicos com són els cavalls. Moltes gràcies, bon dia i fins l'any que ve.